Hola. Bueno, avui parlem de cultura. I si parlem de cultura, parlem de Vic. Mira, veus això? És un temple romà. Però romà de veritat, mira, mira. Romà dels lleons i els gladiadors. Bueno, potser n'hi ha encara algú allà dins de l'antiga Roma, saps? No com el Russell Crowe, que és disfressat. No, no, aquí és autèntic. És un autèntic temple romà. És que això és encara millor que Roma. Jo he estat de Roma, eh? I n'hi ha masses coses. Perquè és que arriba un moment que si una estàtua, que si una església, que si una altra estàtua, que si una altra església, no saps cap a on mirar, et fas un lío. I aquí no. Aquí tot està més seleccionat. És com el millor de lo millor. Jo estava a Roma a una plaça, fent allà, bueno, mirant, i vaig veure uns nens que feien sorreta, saps? Bueno, van venir uns japonesos i li van fer fotos al castell de sorra. Que jo vaig pensar, home, que és bonic, que han fet un esforç, però tampoc és històric, saps? És que et fas un lío, n'hi ha masses coses. Bueno, i a aquesta mateixa plaça vaig fer un cafè. Fins que m'arriba el copte, jo miro el preu i dic, disculpi, senyor romà, sí, sí, el cambrer romà, sí que vingui. Això, que no n'hi havia cafè a Itàlia, que han anat a Colòmbia a buscar-ho, eh? I m'han cobrat també a l'avió, clar, del transport. No et pots imaginar, és que és molt, molt pitjor que això, perquè això és la comarca d'Osona. Mireu, mireu quina meravella. Al costat del temple romà tens un món de patrimoni romànic. Això és preciós. N'hi ha moltíssimes coses per veure. I només aquí, a Vic, per exemple, tens el monestir de Sant Pere de Casserra, que és una meravella. Estàs just a sobre del parador de Vic. Bé, que és el parador de Vic, n'hi ha més paradors, mira l'Iker Casillas. Que bé, li podríem ficar un castell així a sobre, que així jugaria una miqueta pitjor i els del Barça no ens aniria malament. Però bé, més coses encara n'hi ha per veure. Per exemple, Santa Maria de Lluçà, que és una meravella, mireu, mireu. Fixeu-vos, a més, és patrimoni històric cultural perquè encara conserva la majoria dels frescos i les imatges tal qual eren. Igualito que la casa de Gandia Shore. Ui, ara que ho penso, Gandia Shore i cultural s'havia posat mai a la mateixa frase? No, jo crec que he establert un rècord Guinness amb això. Bé, si parlem de cultura, ens hem de posar una mica seriosos, perquè com està la cultura, déu-n'hi-do. Doncs mira, està una mica com la infanta Cristina, saps? Sola, trista i amb moltes coses per solucionar. Si és que jo a vegades em demano, els que retallen la cultura, si tinguessin una mica més de cultura, potser s'adonarien que així no anem a cap lloc. Home, és que al ministre verd ja li diuen la perruquera cega, perquè quines retallades que fa la bonica. Si és que no pot ser. Mira, si continuem retallant cultura, cultura menys, cultura menys, cultura menys, cultura, ens quedarem només amb el principi de la paraula, amb el cul. És així. I tot això és culpa de l'educació. No perquè tinguem mals mestres, no, no, no. És que el que tenim són mals exemples, molts. Prens la tele, bueno, estem amb Jordi Hurtado, Tres Més i jo, la resta... Que si en Quico Matamoros, que si la Lídia Lozano... Home, és que abans els nens volien ser mestres o metges, ara què volen ser? Famosos. M'arriba una nena i em diu, ¿sabes ser famosa? I dic, però per què? Perquè has descobert la vacuna del SIDA, que sé jo. I em diu, no, no, famosa perquè sí, perquè em fico amb la meva germana per la tele. Dic, home, però això com es fa? I em diu, és superfàcil, has de cridar molt i el màxim que has de portar a la conversa és a l'alè gin tònic. Se la saben totes. A vegades això sembla una mica exasperant, però no us preocupeu, perquè amb la nova llei verd tot s'arreglarà i per fi l'educació estarà al nivell que ell vol. Que és a sota del nivell del mar, sí. Bueno, per almenys estarà fresqueta. Jo a vegades penso que en verd és molt bona persona. El que passa és que li ha passat una mica com a la gent gran, que s'ha deixat totes les bones qualitats en un calaix i ara no se'n recorda de quina era, saps? A vegades, quan s'aprovi la llei, m'imagino tot com una mena d'apocalipsi zombi i el pobre Pompeu Fabra sortint de la seva tomba com... Què heu fet? Què heu fet? Arribant al Congrés, saps? Necessito un cervell per menjar! Necessito un cervell! Necessito un cervell! Ja me'n vaig a un altre joc a buscar-ho! A buscar-ho! De què us parlava, jo? Ah, sí, de Roma. M'ha anat fins als zombis, perdoneu. Ai, senyor. No, no, és que aquí,
Aquí a Osona no tenim res a envejar, ni a Roma, ni a Florencia, ni a Venecia, a ningú. És que aquí li fots una cosa, una pedra, i pot ser del segle II abans de Crist, eh? Perfectament, perquè tenim de tot. A Osona tenim gòtic, tenim romànic, tenim modernisme, tenim el Teatre Atlàntida, que és d'estil preciós, ja ho veureu. És... I a més, tenim un altre avantatge, perquè Roma està plena d'italians. És així, i aquí no tenim gaire. Potser algú no l'estiu, però després en van. És que els italians, perdoneu-me, però són com... Com us diria? Com Rajoy i Artur Mas a un ascensor, que s'enganxen. És que se t'enganxen. Els italians no són pesats, són el poble següent. Bueno, allò dels italians ho he dit per experiència, eh? És que jo vaig tenir un nòvio italià. No ho sabia, eh? No ho vaig fer aposta. És que, bueno, jo estava a Lloret, saps? A l'estiu. Llavors, clar, jo estava ja ballant, com si no hagués un demà, i de cop veig un noi guapo, eh? Guapo, guapo, que mirava cap a mi, i jo em pensava, aquest noi, jo li agrado. I em feia com gestos, em feia com així. I jo pensava, ui, això és que li agrado molt. La realitat és que hi havia una cortina darrere meu que s'estava cremant. Però bueno, l'amor és així, té les seves normes, qui sap què. O sigui, que em vaig acostar i llavors ell em parlava, però la música estava tan alta, el ritmo de la noche estava tot, a tot el volum. Llavors, clar, em feia... Jo deia, què? I em feia... Jo deia, què? Ja em va fer vergonyat a preguntar-li un altre cop què deia i li vaig fotre un morreo. Jo soc així, molt vergonyosa. Sí, i vam començar a sortir. Al cap com de 3 setmanes vam anar al cine i jo vaig notar un accent una mica raro. I llavors vaig pensar, ai, va, que és italià. Clar, ja era una mica massa tard per comentar-ho, saps? O sigui, que vam sortir junts molt de temps, gairebé tot l'estiu. I jo més contenta que unes Pasqües, mira, unes Pasqües italianes. I res, després de Lloret vam venir aquí, a Vic. Uf, ens vam enamorar de la ciutat. Passejant pel casc antic, ens vam fotre un petó tan romàntic, just davant de la catedral, tan romàntic, que va sortir una monja a cridar-nos l'atenció una mica, ens van passar. Però és que era tot tan bonic, bueno, fins i tot ens van plantejar quedar-nos i a viure aquí, sí, perquè encara no havia estallat la bombolla immobiliària i tot això. Bueno, és que no era ni una bombolla, era res, un pet immobiliari. Ai, quin estiu més meravellós. I res, l'estiu es va acabar i en Silvio va tornar a Itàlia, clar. I bueno, al principi ens trucava molt, molt, tot el dia pel telèfon. No, penja tu, no, penja tu, no, penja... Ai, els nostres veïns, com el telèfon no parava de sonar a casa, ens deien la marató de TV3. Sí, quan va arribar la primera factura a casa de telèfon, el meu pare gairebé em mata, clar. I el mes següent, no, perquè ja havia comprat accions de Telefònica i bueno, ara encara m'ho agraeix que tenim una illa al costat de Puerto Rico. Es diu José Luis, com el meu pare. Sí. Ai, ah, bueno, i cartes? Bueno, en Silvio m'escrivia tantes cartes, tantes. El senyor de Correus anava tan carregat que, bueno, va deixar la seva feina i es va dedicar al culturisme. I encara li va bé, eh? Mm. Ai, amors d'estiu. D'un dia per l'altre, en Silvio va deixar d'escrivir. No sé per què. Jo crec que és perquè no m'estimava de veritat. Bueno, el meu pare diu que és perquè van canviar de direcció sense dir-li res. Però, bueno, això són opinions. Els amors d'estiu s'acaben, però el meu per Vic no s'acabarà mai perquè tenim de tot. És que n'hi ha estil romà, gòtic i romànic i modernista i arquitectura contemporània. Bueno, és que quan arriba el futur, quan les màquines es rebel·lin i conquereixin el món, estic convençuda de que els millors Terminators viuran tots aquí. Segur. I'll be back. Doncs bueno, aquí em quedo a descansar en aquest allotjament que és increïble. Ben bé podria ser també patrimoni de la humanitat. Bueno, ja us sona? N'està ple. Ja sabeu, aquí hi ha coses tan boniques com a Itàlia. Ara sí, el preu del cafè és 100% català. Adéu-siau!